Hola, som en José Luis i aquest és el meu signe. Preparo un viatge a Cambodja i Laos. És el nou repte de Rutes del Silenci. Aquesta vegada en José Luis viatjarà amb el valencià Julián Garrido i amb el mallorquí Pedro Ballesteros. En Pedro és un amic meu. És el primer pic que farem un viatge junts. No sap la llengua de signes, però no crec que això sigui un problema. El més important és que estarem junts i que tindrem una convivència diària. Aprendrem l'un de l'altre. Crec que això és el més important. Bueno, yo me sé 4 palabras, me sé mi signo, que es este es Pedro, que me lo puso José Luis, gracias, ir en bicicleta, 4 palabras, Camboya, que es el país al que vamos, y espero que en estos 38 días y en este proceso de 4 o 5 meses que nos quedan hasta el viaje, pues aprenda muchas más. L'aventura començarà el 26 d'octubre. Quan arribes amb l'avió, després tries a veure on et du el vent. Cap aquí, cap allà. Això són les aventures. Seran 38 dies sense ruta definida. L'únic que tenen clar és que visitaran les escoles de nens sords per demostrar-los que les barreres que tenen a l'hora de comunicar-se es poden superar. Fins al 1997, en José Luis va ser ciclista professional. Va formar part de la selecció espanyola de ciclistes sords. Per mi l'experiència més guapa va ser anar a les Olimpíades per a persones sordes de Dinamarca el 1997. Quan va deixar la competició, varen començar les aventures per tot el món. Des del 2003 ha anat en bici per països com el Marroc, l'Índia, Itàlia, l'Argentina, Xile i les Filipines. Ha fet prop de 19.000 quilòmetres. José Luis tiene mucha experiencia porque ha estado en muchos otros viajes y yo estoy a la expectativa y bueno, yo tengo ganas de irme ya. Té 46 anys i molta d'experiència, però continua trobant moltes traves pel món. Per mi és complicat. Encara tenim moltes barreres de comunicació. Les noves tecnologies ens han ajudat, però encara ens falten moltes més. I necessitem que l'educació millori, que les escoles tinguin més recursos. Falten moltes coses. Encara hi ha molts de problemes per a les persones sordes en aquest món en què vivim. I per això en José Luis continua lluitant i fent créixer les seves rutes del silenci.